Biar i les seues històries. La portada plateresca de l'església de la Nostra Senyora de l'Assumpció. La fitxa al catàleg de béns i espais protegits del Pla General de l'Ajuntament de Biar, en referència a la portada de l'església parroquial de la Nostra Senyora de l'Assumpció, exposa el següent. La portada és plateresca, de principis del segle XVI, allà per l'any 1519, dels inicis del Renaixement valencià. Té categoria de monument. És bé d'interès cultural. El seu nivell de protecció és monumental i arqueològic, i el seu valor és arquitectònic, històric i arqueològic local. La portada renaixentista es troba als peus de l'església i desenvolupa els motius decoratius del seu estil, com són les venelles o conxes, fornícules, útils, candelabros i balaustrada, entre d'altres. La iconografia que desenvolupa segueix la tradició medieval, però això veiem com tot i tenir una impronta renaixentista. Encara perduren elements goticistes. El viarut Francisco González Moyà narra en el seu llibre publicat per l'excel·lentíssima Diputació d'Alacant a l'any 1980, Biar, origen de las fiestas de moros y cristianos, que a l'església parroquial de la Nostra Senyora de l'Assumpció, construïda sobre la mesquita mossàrab, una vegada conquerida Biar, al mes de febrer de l'any 1245, se la va dotar de la fastuosa portada que avui ostenta de l'any 1519. De riquíssima filigrana atribuïda a Francisco de Colònia i afrancesada, segons algú, però en opinió, crític i historiador de l'art, Elias Tormo, és la més preuada joia del protorenaixement o plateresco valencià. Portada que ens atrevim a parangigar amb avantatge per a la nostra amb la famosíssima de l'Hospital de la Santa Cruz a Toledo. Tanmateix, l'acció implacable i demoledora dels agents atmosfèrics va fer mella any rere any, amenaçant-la fins que desaparegui si no s'impermeabilitza convenientment, per protegir-la d'urgència, de manera que no desdigui la seua traça. En ella encara es poden advertir escenes del naixement. També, nascut a l'any 1910 i afincat a Castalla, agent forestal de l'Estat, Melesio Cerdà Conca, va escriure l'any 1986 el llibre titulat Miscel·lània biarense, i a les seues pàgines 56 i 57 fa narració sobre la portada de l'església parroquial de la Nostra Senyora de l'Assumpció, que diu el següent. Considerada com la primera mostra renaixentista en terres alicantines i a l'hora de controvertida atribució, presenta un indubtable resó de les primeres obres de la renaixentista murciana i vinculades a l'activitat de Francisco Florentino, a qui se li ve atribuint l'anomenada Porta de les Cadenes de la Catedral de Múrcia, en la qual guarda cert semblant. Flanquejada per dos cossos de pilastres i columna de capritxosos capitals i alts entaulaments, la porta i el timpà s'obren en esbocinant exterior, combinant una estructura que, sense ser gòtica, tampoc es pot considerar renaixentista, quedant a meitat de camí entre ambdues solucions. Especial interès ofereix el pla escultòric tant en el decoratiu com en el figuratiu, desenvolupant un programa iconogràfic d'ascendència medieval dedicat a la Verge Maria, com a corredentora de la salvació. El timpà, lloc de preferència, es dedica a l'Assumpció de la Mare de Déu entre àngels músics i sobre ella dos àngels sostenen una cartella amb la Susena emblemàtica de Maria. En els entrepans laterals, dos autorrelleus representen l'adoració dels pastors i dels mags
al costat d'ells, respectivament, les figures de la Mare de Déu i l'Àngel. S'inclouen Sant Pere, Sant Pau, Sant Joan Baptista i Sant Sebastià. Les oracions del cos superior estan dedicades a Sant Cristòfol i Sant Antoni Abat, les dels evangelistes rematant. La resta escultòrica respon preferentment a ornamentació italianitzant amb laureas, menegues, camafeus i vasos. La justa posició d'ambdues temàtiques medievalitzants i renaixentista, en paral·lel amb l'arquitectura del conjunt, confereix a aquesta un poderós atractiu. Finalitzem aquest modest treball sobre la façana de l'església parroquial de la Nostra Senyora de l'Assumpció, per transmetre-li allà on estigui el que va ser historiador, cronista Francisco González Moyà, que la seva inquietud per la degradació de l'anomenat mal de pedra ha estat pres en consideració per les autoritats competents locals, provincials i autonòmiques, procedint-se a realitzar les obres pertinents de rehabilitació de la fastuosa portada plateresca que va defendre amb tant amor i devoció. D'aquests treballs de rehabilitació donarem compte en altres reportatges del ric patrimoni de Biar. Biar, any 2020. Fons, catàleg de béns i espais protegits de l'Ajuntament de Biar. Francisco González Moyà. Melesio Cerdà Conca. I, com no, la nostra benvolguda Wikipedia.